Ahora que el proyecto especulador de la Ciudad de los está afortunadamente abandonado, vean cómo el Partido Popular torna a la carga a una propuesta para urbanizar la façana marítima de Castelló, pero a beneficio de unos pocos empresarios a costa de destrozar el patrimonio natural. Volem un front marítim verd. Cal recuperar la zona humida i connectar amb corredors verds les diferents zones de la marxal, el Molí de la Font, la Sequia Travessera, el Riu Sec, l'Aeròdrom, la Platja i el Pinar. Volem aquest espai per a l'ús de tots els veïns i veïnes. Per això és que Reunida va demanar que la consellera de Medi Ambient intervinga en defensa del patrimoni natural de la capital de la Plana.